El Consorci Hospitalari de Vic i la Fundació Hospital de la Santa Creu de Vic han celebrat aquest divendres una sessió de balanç de gestió en la qual les diferents direccions han explicat els resultats i les principals accions que s'han dut a terme en àmbits com l'assistencial, l'econòmic, el laboral o el comunicatiu. Un repàs al que va ser l'any 2023, en el qual també s'han apuntat les principals novetats, objectius i reptes de present i de futur. Des del punt de vista d'activitat, destacar tres grans aspectes. En primer lloc, hem seguit i hem consolidat tota l'activitat quirúrgica que fem. No ha quedat cap pacient fora del temps de garantia que marca el Servei Català de la Salut dels temps d'espera. Per tant, això és una molt bona notícia. Hem incrementat l'activitat hospitalària en més d'un 6% i hem recuperat les urgències, el nivell d'urgències que hi havia abans de la pandèmia, situant-se en un 4%. La resta d'indicadors, com consultes externes, gràcies al pla d'accessibilitat, han incrementat un 8% i ha sigut possible disminuir el temps d'espera i el temps de demora dintre de tot el que és les consultes externes o a l'àmbit ambulatori. Tant l'Hospital Universitari de Vic com l'Hospital Universitari de la Santa Creu han tancat l'últim any amb un increment de pacients en totes les àrees assistencials i l'estrena dels nous laboratoris. Els reptes que ens plantegem de cara al 24 és seguir creixent en l'activitat que ens és pròpia, consolidar els àmbits d'expertesa clínica i assistencial que ens corresponen pel nivell d'hospitalari que som. No? Això és un repte. Seguir treballant amb tots els programes que hem posat i hem posat en marxa que tenen a veure amb l'atenció ciutadana. És a dir, al final un hospital ha de tenir molt clar que té un usuari, un pacient i unes famílies que venen en un moment delicat a la seva vida i que els hem de fer partíceps del que passa dintre de l'hospital. I hem començat a fer iniciatives d'experiència ciutadana i d'experiència de pacient que hem de seguir avançant en aquest camí. En el marc de la sessió, alguns professionals també han presentat experiències que estan obtenint bons resultats en el seu desenvolupament o en la seva posada en marxa.